Patricia, bon dia, bon dia. Hola, Patricia. Hola. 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 Estem aquí... Estem mirant nacres. Estem en una zona bastant xula, no? Que està aquí entre les Salines i els Pinets, no? I aquí hem vist que n'hi ha moltes. Suposo que ja ho saps, però n'hi ha ni estan vives. Les que hem vist estan vives. I són grosses, eh? O sigui, no són. Són de fa temps. No, no sí, sí. Estem meravellats. Anem a fer una rutilla per aquí, vale. Vinga, feliç dia. Adéu. Adéu. Adéu.